Donem veu a la lectura. Les biblioteques municipals del Maresme volen esdevenir un referent de la lectura en veu alta, oferint mentoratge a partir de l'acompanyament, l'assessorament, la motivació i l'aprenentatge. Amb aquest objectiu, les biblioteques us ofereixen serveis i activitats com ara servei de prescripció lectora, edició de guies pràctiques, edició d'exposicions didàctiques, creació de lots de documents per als centres educatius, programació d'activitats, oferta de sessions formatives, entre d'altres. Aquestes accions van dirigides als professionals de l'àmbit de l'educació, de les famílies, de les pròpies biblioteques i, en general, a tothom que vulgui fomentar el gust per la lectura en veu alta. Els beneficis de la lectura en veu alta són molt amplis. Afavoreix la interacció entre adults i infants. Crea vincles emocionals i fomenta el sentiment de grup, de pertinença. Ajuda a millorar la capacitat d'escoltar, activa la imaginació i motiva als infants a llegir. Afavoreix una lectura pausada, ben entonada i ben puntuada. Encomana el gust per la lectura i crea bons lectors. Experimentar el plaer de llegir i escoltar ajuda a reforçar l'autoestima dels infants i crea un lligam emocional entre la persona que llegeix i la que escolta.